Consells pràctics per evitar el sedentarisme en l'edat infantil. El 43% dels nostres escolars entre 7 i 8 anys tenen sobrepès. Espanya ocupa un dels primers llocs a Europa en prevalença d'obesitat infantil. Les persones amb sobrepès tenen un risc d'entre un 30 i un 40% més elevat de patir un accident cerebrovascular o d'una malaltia cardíaca. Els nens i nenes de 9 anys passen de mitjana una hora i mitja diària veient la televisió i fins a 2 hores durant l'adolescència. Aquest temps cal afegir-li d'altres activitats sedentàries cada vegada més esteses, com pot ser l'ús dels videojocs o xatejant per internet. Es dedica 4 o 5 vegades més temps a activitats sedentàries que a la realització d'activitat física. És necessari limitar aquest tipus d'activitats a 1 hora al dia com a màxim. Per aquest motiu, els adults hem de donar exemple reduint el temps que dediquem a les activitats sedentàries. Alguns dels següents consells poden ajudar a reduir el sedentarisme dels nens i nenes. Fer regals que estimulin l'activitat física en comptes d'aquells que afavoreixen el sedentarisme. Canviar activitats familiars sedentàries per activitats físiques en família. En nens menors de 2 anys, no promoure cap tipus d'activitat sedentària. No posar una televisió a l'habitació dels nens i nenes, atès que n'incrementa el seu ús. No mirar la televisió durant els àpats. No picar mentre es realitzen activitats sedentàries. Fomentar els videojocs que incentiven la realització d'activitat física. L'ús de videojocs i consoles de joc s'ha de realitzar en llocs on es pugui controlar el temps d'ús. No es recomana l'ús de telèfons mòbils a nens i nenes menors de 12 anys. En tot cas, si en disposen, cal evitar o limitar-ne l'ús a casa. Recordem que els moments més feliços de la nostra vida mai són davant del televisor, les consoles de joc o d'internet.